Vale. No, ya no. A mí una vez ganado me dijo un 2, 3, la otra 4, 5 y la otra 6, 7. Yo no sé cuán he de entrar. Ahora, ya está. Ahora no. Ahora sí. Ahora no entro. Bueno, pues yo digo yo. Hola. No, ya digo yo no, porque a mí em dius, vin aquí, apreto, faig 1, 2, 3 i començo. Sí, ja. Ara resulta que no, que ja no he de fer això. Sí, perquè l'he donat abans. L'he donat abans, per així, per veure, com que no veig, que ja està, que ja grava. Vinga. Bueno, jo faig un, 2, 3. Pots fer un, 2, 3. Hola! Benvinguts al nou cabaret d'aquesta setmana de la companyia de Passarell, que ja estem a la Colombina! Sí, perquè ens deixen sortir una mica, un quilòmetre, i com que nosaltres vivim a un quilòmetre de la Colombina, més o menys, més o menys, doncs podem venir. Així que ja estem gravant aquí. Sí, i amb el nou estudi que ja haureu vist per les històries i sí, que ja el tenim. Exacte, tenim un nou estudi i avui tenim uns convidats, però abans de res no us oblideu de seguir-nos, no us oblideu de donar-li el like, no subscriure's, donar-li la campaneta perquè us avisi o no us avisi. Totes aquestes coses que s'han de dir. Bla, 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 bla. Doncs avui ens acompanya, sense més dilatacions, la Tere Carretero! Me dite traum, traum, sí, però me dite traum vindrà... Vindrà, vindrà. Vindrà. Avui? Sí, perquè és que ja en parlarem de la Tere. Perquè la Tere vindrà... La Tere, tela, la Tere, tela. I després, com sempre, ens acompanya l'únic inconfusible, el doctor Sapastre, que és una mica desastre. Ué! Ué! I després tindrem una actuació nostra, sí, diferent. Sí, després la Piruleta Bach, sí, farà el seu concert. Sí, i la Paul és Beethoven. També. També. I com sempre, presentant, ens acompanya la companyia Passarell. Ué! ¡Carretero! ¿Qué ha hecho? ¿Qué ha hecho? ¿Qué ha hecho este confinamiento? Porque tú te has explicado de todo y tú, Tere, enséñanos qué ha hecho este confinamiento. A la de una, a la de otra, Tere. Buenas tardes, welcome, mis más fieles seguidores. Hoy voy a cantaros algo, porque nunca lo he hecho y estoy viendo vídeos de todo el mundo cantando y recitando y poesiando y pintando y yo no he hecho nada en todo el confinamiento y ya empiezo a sentirme un poquito culpable, pero poco, tampoco. Y he dicho, deleítales con unas letras maravillosas. Y he preparado una canción. Ay, qué bonito. Se equivocó la paloma, se equivocaba, por ir al norte fue al sur, creyó que el trigo era agua, se equivocaba, creyó que el mar era el cielo, que la noche la mañana, se equivocaba. Se equivocaba. Nadie la avisó. Hay que ser desgraciado. Nadie le podía haber dicho nada. La pobre paloma para arriba, para abajo. Ay, qué triste. Se equivocó la paloma. Es muy fuerte. Qué poca solidaridad hay en el mundo. Bueno, mira, me he emocionado. Todo el confinamiento, todo me tiene las emociones al borde. Bueno, mañana os canto otra cosita. Ay, la paloma, la madre que la parió. Para arriba, para abajo todo el día, ay, ay. Y nadie. Y ahora ens acompaña l'únic, l'inconfusible, el doctor Sapastre. Hola, què tal? Com esteu, confinats, confinades? Aquí el doctor Sapastre un altre cop. Però mireu, que us vaig a fer un suc de màgia aquí amb la meva maleta. Sempre porto la màgia allà on sigui, eh?
ho porto als hospitals, al centre d'acollida i també al viatge a Solirais, eh? Bueno, mireu que tinc per aquí. Ui, quin sapastre! Mireu que tinc per aquí. Ui, però bueno, és que sóc un sapastre, eh? Oi. Aquí tinc, per exemple, una vareta màgica. I aquí tinc una caixa. També és una caixa màgica. I ara mireu què passarà. Vaig a obrir, per exemple, la caixa màgica. I n'hi ha uns mocadors de paper, eh? I ara, mireu, així us deixaré aquí. Molt bé, ho veieu? Eh? Molt bé. I ara canto. Ai, canto? No, canto no. Ara tanco. Tanco molt. Ai, el dit. Ai, el dit, no. Així, tanco bé. I ara la vareta màgica faré així. I ara bufeu, bufeu. Una floreta, que bé. Passaré per aquí la floreta. I ara sí. Les paraules màgiques que són... Chachi, piruli, fuà. A veure què passarà, què passarà. I mireu, no està. Oi? Oh, però sí que està. És que falta unes altres paraules, que seran aquestes. Chachi, piruli, fuà. I fora, fora, el coronavirus. A veure ara. Oh, ara sí. No està. No està el paper. I on podrà estar? A veure si està, per exemple... A veure, a la maleta. Està a la maleta? No. A veure si està... No està a la maleta? Ui, però mira quant de paper! Mira que bé, ara podem jugar a futbol! Faré una boleta, eh? I podem jugar a futbol! Ué! Marcaré un gol de xilena! Ué! A veure... A la una, a les dos, a les tres... Gol! Ué! Psst, visca! Visca l'alegria, cavaller del petit suís! Uépale! Psst, xoca aquí, com xocas! Uépale! Psst! Bueno, visca l'alegria, que és el meu lema! El lema del doctor Sapastre. Adeu! Ui, que m'ho he menjat! Ai, que ha passat! Adeu, company! Ja està. Ja.
I fins aquí el cabaret clownfitat d'avui. I si voleu participar al nostre cabaret clownfitat, ens heu d'escriure un mail a lacolombinabcn@gmail.com. I no us oblideu de donar-li like, de subscriure-us al canal i donar-li a la campaneta. Fins la propera! Adéu!